Hi ha una manera diferent d'encarar els conflictes. Una eina que, a més, està a l'abast de tothom. Que ens apropa quan ens costa resoldre un conflicte familiar. Que evita que donem voltes al mateix problema. I procura acords àgils, com ara entre empreses. Que ens porta a l'equilibri al barri o al veïnat, fent que tothom hi guanyi. Aquesta eina es diu mediació. Perquè quan ens entenem, trobem la solució. Generalitat de Catalunya, sempre endavant.